Mercè, pots abaixar la música una miqueta, per favor, que estic llegint? És que música no em concentro, ja m'ha llegit la mateixa plana, ja 10 voltes. Gràcies! I això... Ara, home, ara no em poseu vosaltres la sintonia del programa, per favor. Espereu-se que isquen els crèdits, encara que siga. No hi ha manera. Així no es pot llegir. Així no es pot llegir. Música i literatura es donen la mà en el programa d'avui amb La cançó en valencià. El seu autor, Josep Vicent Freixina, ens conduirà pels camins de la nostra música. Ens deixem aconsellar a la llibreria de la universitat i el músic Pau Alabajos alliberarà el seu llibre preferit. Avui parlarem amb Josep Vicent Freixina, autor de La cançó en valencià. Freixina, a banda d'escriptor, és professor i ja que ha tingut el detall de canviar-se el dia per atendre'ns, jo també vull tindre un detall amb ell. Hola, Xavier, com estàs? Eugeni, què tal? Molt bé. Com tu? Va? Bé. Mira, és que estava per ací i sí. Necessite un llibre per a regalar. Jo dic, un llibre? Sí, és per a Freixina, un musicòleg. Jo he pensat alguna cosa de música, sí. Ah, molt bé. Però que no fora... com que tinguera, que fora un poc de gourmet, no sé si... Alguna cosa si tindrem. En vez de regalar xocolata, regalar bombons. Mira, tenim coses... Esto es una recopilació de... Ai, que xulo, cançoner popular de Tàrbena. D'Alacant, és possible que li agrade. Però parlant de la nova cançó... Ah, mira, mira, mira. Este també és de la nova cançó, però és nostre. Ah, això és editat així. Este el va fer la universitat fa 2 anys. Per a commemorar els 50 anys d'Alvent, de Raimon. Alvent, crònica d'una nova cançó. I aquest llibre jo crec que sí que li agradarà, perquè aquest llibre és molt bonic. Està ple d'il·lustracions, de fotografies. I què és el que més xuta, si m'entens l'expressió? Sí, el que nosaltres tenim més força és la secció més forta, l'història. Història. Tenim tot l'espai central, les nostres col·leccions que estan... Això, a l'estat editat per la Universitat de València, això són tesis doctorals o...? No, en absolut. El llibre és un llibre normal, tenim de qualsevol temàtica. N'hi ha llibres de política, n'hi ha llibres d'arquitectura, n'hi ha llibres de filosofia... No són llibres rars. Portem 10 anys ja que se va inaugurar la llibreria i al seu moment l'idea era precisament tindre un espai... Sí, que te facilite el fer en un moment donat una presentació sense... perdre molt de temps ni que siga una cosa molt complicada. Quasi estàs diguent-me que voltes això i apareix un plegatín i el pots quedar així a dormir, com aquell que diu. Café l'Infern, de Massal Fassar. He quedat així amb Josep Vicent Freixina per parlar del seu llibre La cançó en valencià. Que ara estic pensant que veig tu quin nom, saps? El del cafè, no el del llibre. Bon dia. Què tal? Com va això? Com estàs? Molt bé. Encantat de conèixer. T'agraïs molt que m'hagis atès, sé que eres un home molt enfeinat, així que t'he dut un regal. Home. No m'ha donat temps a embolicar-lo ni res, però... Moltes gràcies. T'agrada, no? I tant, molt bé. I tant, molt bé. Escolta, com és que m'has citat així en aquest lloc, que té un nom així que... L'Infern. Collonixi un poc d'entrada. Bueno, és la seu social de la Colla de Dimonis de Massal Fassar, que jo soc membre. Tu eres un dimoni, eh? Sí, dimoni. Fa 20 anys. O més. I a més dur la gestió, la programació cultural d'ací, bueno, fem alguns concerts, fem presentacions de llibres, i això normalment ho sóc ordinari. Parlem del teu llibre, sí, ho podíem anar a algun lloc, perquè sí, el soroll de les cadires i això... Hi ha molt de soroll de cinema a parlar, si vols, jo visc ací al costat, si vols. Fantàstic, anem cap allà. Et sembla que ja que anem a parlar de molta música, el teu llibre ho ambientem això una miqueta? Perquè tu, jo sí, jo tinc música al telèfon, saps? Alguna preferència? No sé, fiquem algun tema així ballable del tall, ara que em dic que se'n van i tenim una mica d'enyor. Val, perquè te'ls busque. Un tema així festivet. Val. Per llevar-nos la melancolia de que se'n van. Esta? Molt perfecte, fantàstic. Anem cap allà. Estem un poc latinos, ara, no? Que van pel carrer amb la música així. Sí, sí, que plou un poc. Així, ja. Molt bé. Que vinga, que vinga.
Josep Vicent, la cançó en valencià. Això és com una, com l'enciclopèdia britànica, és un vademecum, és un catàleg, és un receptari. Bueno, intenta ser una mica enciclopèdic, però té una diferència fonamental en l'enciclopèdia. Primer, que probablement no és tot l'exhaustiu que seria una enciclopèdia, i per altra banda, que és molt subjectiu. I això qui t'ho ha encarregat? Això ve de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Jo feia temps que estava treballant en compilar tota la discografia que es feia en valencià. Primer era com un informe per a l'acadèmia, però després anar prenent cos de llibre i al final ha estat això. Com està organitzat? Està organitzat cronològicament. Que els 90 els toques, no? Toca tot. Ah, te digo perquè Chimo Bayo està? Chimo Bayo no està. Crec que no està. Però per què no està? Anem a comprovar. Per què no està Chimo Bayo? Perquè se'm va passar, segurament. Perquè no vaig pensar... Se'm va passar ella en moltes coses. Mentre una cançó en valencià que és La tia Enriqueta va en bicicleta, això ho cantava ell, no sé. Sí, no sé si ho tens registrat tampoc, perquè els inèdits... També ficar-se en escalar no, allò també és que és directe, perquè sí, allò, ja, això sí, ho repetjava sí, ell allí sí, quan sí. Estava allò... I ahí, sí, saps? No. Rosita Mores i Posa en menta, la tens? Rosita Mores està. Fantàstic. Sí. Este llibre s'ha de tindre a casa. S'ha de tindre. Quantes planes té? Quantes fulles? No ho sé, no les he comptat. No me digues que no ho sap, no m'ho crec. De veritat. No m'ho crec, si dius això no les comptes. No les comptes, no. No m'ho crec. De veritat, 200, 500, 400, no ho sé, de veritat. No vas el dia de la impremta i l'agafes el teu llibre. Sí, però no mira el número de pàgines, no. 569, un bon número. A mi, com s'escriu tot això? Perquè això són molts anys de... Sí, moltes hores. Suposa que al més al començament serà més fàcil, perquè són menys, no?, i més fàcil de localitzar, però conforme estàs arribant a l'actualitat, la informació deu de ser ja brutal, no? És complicat accedir a la informació perquè al no haver una indústria cultural estable ni consolidada, doncs moltes coses se manegen en l'àmbit de l'autoedició, l'autogestió, l'autodistribució, per tant... Tens que anar a buscar-ho i de vegades no, ni te n'assabentes què ha passat. S'arriba alguna volta a alguna conclusió quan s'escriu una cosa d'estes? La conclusió principal és quina aportació més bèstia a la cultura s'ha fet en unes condicions hostils i poc receptives en general. No? Quina tenacitat tenim els valencians per seguir tirant i tirant i tirant en moments crítics fins i tot els anys 90, quan s'editaven 3 o 4 discos a l'any en valencià. Si tu pogueres fer com una mena de punts d'inflexió de tot este viatge, triar, per exemple, 6 discos, si fèrem un celler discogràfic s'hauria de tindre això, no? Jo crec que és bastant desafortunat el que no té aquests discos a casa. Vaig a aprofitar-me una miqueta més de tu. Este és un programa de llibres, estem parlant molt de música, que té a veure amb el teu llibre, però vaig a demanar-te una cosa més personal encara. Tu em faries un maridatge, ara que parlàvem de vins, quin llibre acompanyaria al tall? Mare meva. Ahir t'ho deixe, pot ser valencià o de l'autor que tu vulguis. En el tall posaria Estellers, posaria, per exemple, El gran foc d'Esgarbons, un llibre que està en el primer volum de la seva obra completa, Recomane Tenebres, que són una col·lecció de sonets fantàstica. Tu podries sentir la música de mateix temps llegir? És que a mi també em passa, veus? A mi em passa això que no... O llisco o escolto música. És molt complicat perquè, a més, jo estic acostumat a sentir música parant atenció en la música. Va, Obrint Pas, per exemple, amb què ho maridem? Ostres, això és difícil, Escoltar Obrint Pas amb... pot ser amb algun llibre de Fuster, perquè ells són molt fusterians, també, en el concepte del país. Els aforismes ser, igual... I pot ser, per exemple... Horchata Sound System, amb què ho maridem? Jo, encara que no parla exactament d'esta música, ho maridaria amb el llibre, la darrera novel·la del Xavi Aleaga, que es diu Vides desafinades, perquè retrata una generació on trobes gent superformada i on la música té un paper molt important en les seues vides. Val, anem ara amb el Botifarra. Lenta agonia dels ametllers perduts o alguna cosa així, perquè té... Toni Cucarella fa també un... fa una prosa que està molt arrelada a la terra, no? Ell busca molt els girs lingüístics, la fraseologia, i busca molt que tinga sabor autèntic, no? I Pep Gimeno, la música seva, pues, també té aquests girs, aquesta fraseologia musical que ve de la terra. No? Molt bé. A veure ara, l'Ovidi.
si hi haurien de posar alguna novel·la de la Isabel Clara Simó, per exemple, Júlia, no? Una novel·la que es transcorre en l'Alcoi industrial i que s'adiu molt també en la carpeta. Estèticament també estàs pensant en aquelles fàbriques i aquelles ximeneres de fum i aquell ambient de treball una mica dur i complicat. Raimon és el que ha popularitzat els poetes valencians clàssics, per exemple. És una bona idea escoltar Ausias, Ausias Marc cantant per ell mentre llitges Ausias Marc, perquè te fica, te dona un panorama, una visió d'Ausias Marc que és molt diferent de la que, de quan llitges Ausias Marc, a vegades és molt, molt eixut i molt sobri i molt dur, i si tu estàs llegint Vélez Sevenys i estàs escoltant el Vélez Sevenys de Raimon, pues, possiblement el veus d'una altra manera, el poema. El camp d'estil amb què? Amb quin, quin tipus de literatura? Camp d'estil. Quin escritor o quin gènere? És complicat, això. Jo crec que en camp d'estil val la pena no llegir res i estar escoltant els esforços que fa el cantador. Joan Queralt tracta de trobar resposta a un conjunt de preguntes que no ha pogut contestar des que tenia 14 anys. Prompte descobrirà que alguns dels interrogants s'enfonsen en els anys immediatament anteriors a la Guerra Civil, descobrint així el seu propi origen. Josep Vicent, ara, si posarem la ràdio, quines probabilitats creus tu que hi ha de que escoltem alguna cosa en valencià? Pues, desgraciadament, no molt altes. Jo, no diria, molt altes. Que, jo diria que el 0% seria... Fem la seria... prova ara, així, aleatòriament, sí, a l'atzar. Mirem a veure què hi és. Una cançó en castellà, no sé de qui és. A veure, una altra, dona-li a ell. Qual persona de qualsevol part del món. De la Ràdio Nou. Mira, sóc Ràdio Nou, sí, estem parlant de valencià. Sí. Estos són... No me'n recordo, bueno, tirem avant. Jo crec que la normalització de valencià l'aconseguirem quan tinguem música d'esta de reggaeton en la nostra llengua, no? Bueno... Ja n'hi ha un grup que ha fet quasi un reggaeton en valencià. Ah, sí? Sí, sí. A més, una cançó molt bonica que es diu L'herència. L'herència. I qui són? Espencat. El valencià és una llengua que per a cantar és molt plàstica, no? Jo crec que està molt bé, sí, sí. Que podien fer també això en valencià. A més, Xavier Xenda que diu que en anglès la música moderna és molt fàcil de fer perquè té molts monosíl·labs i tal. En valencià també hi ha molts monosíl·labs. El valencià no pot ser el leitmotiv d'un festival, no? Igual fa 30 anys, 40 anys sí, no? Però avui en dia, per exemple, vull dir, n'hi ha coses que no, només perquè parlen en valencià no haurien de compartir cartell, no? Està fent-te senyals algú? Se m'ha pintat, això. Són dos xicones? Aquest és el meu lloc. I el lloc dels meus. D'ací ningú no ens ha de traure. Romandrem ací, en aquest pan de terra brusc i tendre, divers, fins al moment mateix de la nostra mort. Home... I tant, que el conec. Val, un moment, que està gravant, acabant de gravar una cosa. No és una decisió presa en un moment determinat. Està determinada pels déus. Obscurs, obscurs. Hola, què tal? Com va això? Ahí està, en la peixera. Pau, tu eres el lector del llibre d'avui. I què li diries ara a Josep Vicent? Home, és un llibre de referència per a tots els músics. Tu saps que t'ho hauran dit tots els que han passat per la lectura del llibre, però que és una barbaritat la quantitat d'informació, de recopilació de cultura valenciana de molts i molts anys, i és, tot el món té aquest llibre com una espècie de bíblia en casa guardadeta ahí per a poder consultar quan faça falta. És una obra de veritat, i sense afany de quedar bé, és una obra impressionant. I a banda és curiós perquè tu eres lector, però si això fora literatura series un personatge perquè tu ixes en el llibre. Sí, sí. Com t'has buscat, tenies que mirar, el primer, sí. Sincerament, el primer que anaves a buscar va ser a tu. Evidentment, no? Això l'ha fet tot el món. I què diu, de tu? Què diu ell, Coses boniques, evidentment. Com et presenta ell, què diu? Home, doncs ara no me'n recordo exactament, però clar, és una crítica d'un disc, no? I buscant també el concert, crec que és de Teoria del Caos de 2008, i per tant pues, parla de lo que és el procés que ha anat des de que em van portar a l'infern, que acabava de eixir de la web, com que diu, hasta 2008, pues, han hagut un procés. Què és el Pau avui en dia per a la música en valencià?
un dels referents ineludibles. Vull dir, si dius noms de la música actual en valencià, és un dels noms que obligatòriament has de dir. Què estaves gravant avui, així? Estic preparant un disc de recitat d'estrelles en companyia d'un acompanyament musical de piano, i són poemes escollits de Mural del País Valencià, que és un llibre que crec que ha sigut injustament jutjat, no?, per la crítica literària, que necessita una miqueta més de projecció. Però són cançons, no? Què és un disc musicat? És un acompanyament musical de piano amb peces clàssiques, però jo només recite, és a dir, agafo poemes d'estelles i els recite. Això entraria dins del teu catàleg o ja seria una altra cosa? Si la música s'ha escrit expressament, sí que entraria en el catàleg. De fet, jo m'imagino que hi haurà algunes peces que estaran fetes expressament per això, i aleshores ja això ja es considera cançó dins del que cap, perquè hi ha una música... Tu ja estàs tensant-te, perquè això, si fas un altre, el segon volum, ja l'has d'incloure i això, perquè vas a... I... Sí, sí, la veritat és que han passat moltes coses últimament i ara i no paren de passar-ne, no, sense parar. Ara és difícil seguir, tens que fer un esforç per seguir tot el que està passant. Hi havia moments que en una vegada a l'any que t'interessaves una mica de què havia passat, ja ho tenies fet, i ara tens que estar molt al dia. Si us he posat a fer un disc, un llibre de la música en castellà, pues no ho faria, perquè estaria totalment desbordat. Clar. Pues això és el que hauria de passar a la música en valencià, que fer un llibre fora impossible. Hi havia un temps en què els xiquets jugaven als quatre cantons, a les boles, a la corda, a les xapes, al sambori, a la trompa. Un temps en què els grans també jugaven a les birles, al canut, a l'escampilla. I vols aprendre a jugar? Pau, tu saps que al programa tenim una secció que és el Creu a Llibres, on alliberem un llibre. Tu me l'has portat, el teu? Sí, sí, així el tinc. Mira, quin llibre és? Doncs és Cròniques de la veritat oculta, de Precalders. Un llibre... Per què eixe llibre? És un llibre que m'ha marcat molt, perquè s'uneixen a relats que tenen molta imaginació, no? Són molt onírics, realisme històric, que diuen, no? I a més, doncs, són uns llibres uns contes que ell va escriure durant la dictadura, l'exili i tot això, i és una manera de fugir, no? Això, agafar la imaginació per a fugir dels moments durs, i la veritat és que m'agrada molt. Se'ls podria posar música? Se'ls podria posar música. De fet, crec que se li ha ficat música. Ah, se li ha posat música? Sí, sí, hi ha un... Crec que diu Cançons de la veritat oculta, i és un disc que han fet una espècie d'adaptació musical dels poemes, dels contes, però evidentment fets en vers, clar, perquè puguen entrar. I on anem a alliberar-lo? On estem ara? Doncs la Facultat de Filologia estudia així, i n'hi ha una tauleta que està allà disposada a tal efecte. No? Ah, n'hi ha un lloc per a fer allí un creuament de llibres? Sí. Ah, és així. Sí, aquesta és la tauleta. I et deixem així. Hola, sóc Manel Alonso. El primer que vos recomanaré és A punts d'altres mons, de Berna Blanc. És una narració en el que a un personatge se li posa dins un hoste, que és un extraterrestre, i a partir d'un cert moment comença a tindre els records d'això. Això és un viatger, és un llibre de ciència-ficció, però no per això, i de narrativa, però no per això, és prosaic i és de moltes batalletes. És un llibre bastant líric, amb una gran força per a interpretar tots aquests paisatges galàctics. El segon llibre és un de poesia, és Paraules sota la pell de l'univers, de Mari Carmen Arnau. En aquest llibre, que és un llibre de versos lliures, Mari Carmen Arnau ens parla de la creació. Fa un paral·lelisme entre la creació poètica i la creació universal. Després, i per últim, tenim el Quadern de les vides perdudes, de Silvestre Vilaplana. Parla d'un personatge, un bibliotecari jubilat, és a dir, que és l'últim habitant d'un pis al que un fet dramàtic li ha capgirat totalment la vida. I això és tot. Jo crec que són tres llibres que als amants de la poesia i de la narrativa segurament els agradaran. I són tres autors que saben del seu ofici i sempre tenen coses a contar. La veritat és que escoltar en Pau Alabajos m'han entrat ganes d'aprofundir en la poesia d'Estellers.
Així que vos recomane este llibre, El mural com a fons, de Jaume Pérez Montaner, un llibre que analitza dos de les obres més fonamentals del poeta de Burjassot, El mural i El llibre de les meravelles. Jo vos el recomane, encara que ja sabeu que jo sóc ningú i ningú m'anomene. Ho he dit i mai ningú no em va fer cas. He proclamat un propòsit tenaç d'ésser ningú pels camins del meu poble. La meva veu s'extingirà en la pols, la meva veu serà pols i sols pols.